Existeix un territori on confluïm. Existeix un territori on compartim. La Unió Europea, a través del Programa de Cooperació Territorial Europea entre Espanya, França i Andorra, anomenat POCTEFA, en el període 2014-2020, ha finançat projectes per reforçar la governança col·laborativa en 5 grans eixos, amb l'objectiu de fomentar la integració econòmica i social del territori transfronterer per millorar la qualitat de vida dels seus habitants. En el marc de POCTEFA 2014-2020, en 7 anys, s'han aprovat 175 projectes, als quals s'han destinat més de 182 milions d'euros, dels quals 19 projectes corresponen a la zona est del programa, per un import FEDER de 20 milions d'euros, que s'han concretat en acords entre empreses i centres de recerca, acords comercials per a les empreses, millora d'enllaços de transport sostenible i augment de la formació de caràcter transfronterer. Més enllà de les xifres, volem explicar exemples d'èxit amb alt valor econòmic i impacte social, que actualment són una realitat gràcies als fons FEDER del programa POCTEFA i que han contribuït a millorar la qualitat de vida dels habitants d'aquest territori. Doncs el projecte Pirenfort és un projecte transfronterer que el que busca és posar en valor el principal actiu que tenim aquí a la zona pirenaica, que són els boscos. L'objectiu del projecte Pirenfort és poder professionalitzar el sector forestal i donar eines mitjançant la formació per millorar les competències de la zona i poder treballar de manera conjunta a les dues bandes del Pirineu. El fet d'haver cursat aquests estudis m'ha ajudat a millorar professionalment i també m'ha ajudat a poder obrir-me pas a dintre del món de la formació. M'ha donat unes eines claus per moments de situacions en la feina, m'ha obert un ampli ventall de coneixements. El projecte CONEC és un projecte europeu que neix amb la voluntat d'atendre la manca d'oferta de transport transfronterer que sigui interurbà, que sigui sostenible i que sigui col·lectiu. Ha posat en servei noves línies sota una marca única i alhora ha millorat la xarxa d'autobús ja creada prèviament a l'Espai Català Transfronterer. El CONEC es concreta amb la creació de 5 noves línies de transport públic interurbà que uneixen el nord amb el sud de la frontera, pensades per atendre exactament les necessitats de les persones i la mobilitat transfronterera amb horaris que s'ajusten a les seves necessitats, i en aquests darrers anys aquestes línies n'estem molt satisfets perquè han tingut una resposta positiva amb una major utilització i una satisfacció positiva per part dels ciutadans. Jo sóc una usuària habitual de la línia, jo visc aquí a Figueres i cada dia vaig a treballar a la Jonquera. Llavors a mi m'ha millorat moltíssim perquè ara, per exemple, tenim un bus cada hora. Jo, per exemple, també els caps de setmana vaig a visitar família que tinc al Voló, llavors ara tinc molta més facilitat per poder anar a veure'ls, visitar-les i no d'estar demanant a la gent que m'hi porti. Floralab és un projecte de cooperació transfronterera entre Pirineus Orientals, Ariège, Andorra i Catalunya, que té per objectiu la conservació de la flora rara i amenaçada de la part oriental dels Pirineus. Floralab ha creat i dinamitza actualment una xarxa transfronterera de laboratoris botànics a cel obert, que de fet són territoris excepcionals des d'un punt de vista botànic, on el que es pretén és estudiar per entendre millor aquest patrimoni botànic excepcional justament per protegir-lo. I també tenim una component que a nosaltres ens interessa molt, que és la part de divulgació. També el que tenim per objectiu és donar a conèixer aquesta component de biodiversitat de cara a diferents públics. Doncs el projecte Cooperem estava dividit en 3 eixos principals. El primer era fer una prevenció conjunta, és a dir, que hi hagués tot un sistema de prevenció del bosc, sobretot en l'eix del Coll del Pertús. Després hi havia tot un bloc de coordinar-nos, de com treballem, amb el que hem pogut fer aprenentatges de com treballar cadascú dels cossos d'emergències i ser ara més eficaços, més resolutius, treballant plegats. I tota una altra part d'un aspecte més pràctic, de comunicacions, de les eines que funcionen, que no són exactament les mateixes, per poder ser compatibles. Tot això, òbviament, amb l'objectiu de ser més eficaços, i les emergències no en tenen de fronteres. Aleshores, el Pirineu i aquesta zona transfronterera
fronterera entre França i Catalunya, doncs era una zona on calia actuar, on calia unir esforços i que la població pugui estar més segura davant dels riscs d'incendis forestals. El ferro pels Pirineus és tot un llegat, una història que arrenca ja a l'edat mitja i forma part d'un patrimoni que tenim compartit entre aquestes regions transfrontereres que aglutina Lleida, Barcelona, Girona, Arieja i els Pirineus Orientals, i té tot aquest patrimoni compartit el qual ens ha ajudat a tenir una història comuna. El PIRFER és un projecte que aglutina aquesta història comuna, aquesta història del ferro que defineix la personalitat d'aquests pobles rurals del Pirineu, i el que fa és crear un producte turístic, però alhora també cultural i sostenible dins d'una estratègia que compartim tots aquests municipis que formen part del projecte del PIRFER. Som els Pirineus del ferro. La nostra missió és clara. Donem suport a les empreses transfrontereres en els seus projectes de desenvolupament. I ho fem fomentant la competitivitat, la internacionalització i la professionalització per crear noves oportunitats empresarials compartides. Andorra, Girona, Lleida, Pirineus Orientals, Alta Garona i l'Arieja no només compartim els Pirineus, la llengua, la cultura i la tradició, sinó també un ric teixit empresarial, amb un gran potencial de col·laboració i de creixement conjunt. S'intensifiquen les relacions comercials, es realitzen activitats de captació, formació i de networking, es fomenta la cooperació i la mobilitat, i es promou la creació de partenariats transfronterers per afavorir un desenvolupament empresarial més integrat i dinàmic. Són projectes que avui ja han deixat una petjada significativa i que demà continuaran obrint nous camins d'oportunitats en el territori i en la seva gent, perquè allà on confluïm és allò que compartim. POCTEFA 2014-2020.